Bueno, avui hem tingut un ple quasi normal. L'hem fet el primer cop que es fa a la Casa de la Vila, d'Hospitalet. Això doncs, també ha sigut un gran què d'avui. Hem tingut un ple molt llarg. S'han aprovat moltes mesures econòmiques, que això és molt important pel nostre poble. I jo el que animo a la gent és que agafin i que demanin la seva, vagin als serveis socials i que demanin totes les ajudes que els poden donar. I després tenim una, també s'ha aprovat una targeta que arribaran a totes les llars del nostre municipi, que és per al consum de les nostres botiguetes. Suposem que això crearà llocs de treball, o almenys es mantindran i no es perdran. I bueno, després també hi ha hagut un moment molt maco, molt emotiu, que ha sigut que la nostra companya Belén deixa la política. I bueno, tots sabeu que és molt amiga meva i a mi em sap molt greu. I després també el Sergi, que a mi em queia molt bé, també se'n va. I bueno, per nosaltres és tot. Moltes gràcies.